Encara no trobo pas cap treball. Sento que tot se'n ve a baix. Acabo d'acabar l'especialització i encara ningú m'ha contractat. Estic molt preocupada. No sé si podré arribar a final de mes. Mama, segueixo buscant treball. No hi trobo res. Ja he enviat el meu currículum a 6 hospitals, però és que no hi ha res. Mai podré ser econòmicament independent. La Tete, estic preocupada. No sé què faré. No trobo feina i encara he de pagar el lloguer del pis. Pare, fa mesos que busco treball i encara no he trobat res. No hi ha gaires ofertes per a cirurgians. Tot i haver fet la residència, que són 4 anys, encara necessiten més experiència. Decretó este jueves una alerta sanitaria por la expansión. ¿Qué farem? We are calling you from the United States, exactly from Washington DC. We need you to come here for 5 months. Only your parents and closest people have to know it. No one else can. Tomorrow you must travel by plane to Washington. We already paid everything with the we need. You have to get the flight around 5 a.m. At the gate of the Ronald Reagan Washington National Airport, you will find a car that will take you to the George Washington University Hospital. See you and good luck. Mama, tinc una bona notícia. He trobat feina, però estic una mica preocupada, ja que fa un moment he vist a la televisió que hi ha un nou virus. Adéu! Pare, m'acaben de trucar per una feina. M'he d'anar. Gràcies per tot. Faré les maletes. Tete, a mi de la mama m'ha sortit una feina. Demà mateix me'n vaig. Jo estic especialitzada en neurologia, he fet batxillerat científic, estic molt orgullosa de mi, però la cosa és que no hi havia treball i aquesta trucada és com que m'ha salvat. I puc saber de vosaltres? Doncs jo igual, només que m'he graduat, és a dir, m'he especialitzat en cirurgia general, però ho he fet mitjançant un batxillerat científic i seguidament he fet la selectivitat. Jo estava molt preocupada ja que no trobava treball i encara visc amb els meus pares. Jo he estat buscant treball com a endocrinòloga, però és que no he trobat. No he entrat directament al fet que després de la selectivitat no he pogut arribar a la nota de tall. Llavors vaig fer un any d'infermeria, vaig repetir la BAU i finalment vaig poder entrar. Jo soc metge forense i estava en la mateixa situació que vosaltres, tampoc em donàvem feina per res. Penso que hauríem de donar més oportunitats a la gent jove. Tenim moltes coses en comú. Jo soc de Barcelona. Estic graduada en dermatologia. We called you because, as you might know, there is a new kind of virus which is killing everyone. The virus creates lipomas, a kind of pus-filled lumps, which are very dangerous. We know you are an endocrinologist. I want you to search about how altered are the infected hormones in every human being with the virus. Elena, you are a forensic, so you must investigate the dead bodies. Only those who had died because of the infection. Salma, you, as a dermatologist, you have to find out where the lipomas came from and what causes it. Okay, Rania, the most dangerous job is for you. You have to find out how to remove the lipoma without harming the person who has it. Erika, you have to know how much the brain is damaged because of the virus. Haurem de començar a treballar. Hem de trobar la cura. Jo començaré a experimentar amb les persones maneres d'extreure el lipoma. Jo hauré de veure les hormones de les persones mortes per culpa del virus. Jo he d'investigar els morts. Mitjançant l'estudi del cervell, a lo millor podré trobar alguna solució. Comencem. Rania, ja t'acabo de veure. Rania! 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 Noies, noies! La Rania s'acaba d'infectar! Què? L'hem de tancar una sala fins que acabem la vacuna. Que ens queda poc per... Rania! Mireu la seva cara!
Ara podem provar la vacuna a la Rània. Som-hi! Què ha passat? T'havia desinfectat del virus. Tu vas estar tancada en aquesta sala fins que hem aconseguit acabar la vacuna. Ja hem acabat la vacuna. Moltes gràcies per confiar en nosaltres.